Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'un pintor, Joaquim Torras Garcia, i la casa que tenia aquí a Terrassa coneguda com Mont Repòs. Joaquim Torras Garcia va néixer a l'Uruguai, a Montevideo, un 28 de juliol de 1874. Quan era molt petit, va venir amb tota la seva família cap a Catalunya. El seu pare era de Mataró i la seva família materna havien sigut de les Illes Canàries. El fet és que tota la família venen cap a Barcelona, s'instal·len entorn al 1891-92 i en Joaquim entra a estudiar a l'Escola de Belles Arts de Sant Jordi. Serà precisament a Barcelona, on, envoltat de tot aquest ambient artístic i intel·lectual del moment, freqüenta llocs com el Cercle Artístic de Sant Lluc i les reunions del Cafè dels Quatre Gats, on fa amistat amb els artistes més destacats de l'època. Influenciat per l'obra gràfica de Toulouse-Lautrec, que havia tingut ocasió de contemplar a l'exposició celebrada en 1896 de la Sala Parés de Barcelona, el jove Quim Torras, que així es feia dir l'artista, comença a guanyar-se la vida com a il·lustrador per a diverses publicacions periòdiques amb dibuixos al carbó, sovint acolorits o al tremp. També practica la tècnica del gravat a l'aiguafort, especialment en treballs per a l'editorial de Gustavo Gili. Una de les coses que també farà serà donar classes particulars als fills i filles de les famílies benestants de Barcelona. I precisament gràcies a això coneixerà dues germanes, Carolina i Manolita Pinya. I amb aquesta última acabarà casant-se i es convertirà en la seva companya més fidel fins a la seva mort. El florent ambient artístic que es vivia a Barcelona i el seu original modernisme van induir a Torras Garcia a col·laborar amb Antoni Gaudí en l'execució d'una sèrie de vidrieres per a la Catedral de Palma i de la Sagrada Família. En 1910, mentre treballava en dos importants panells murals per a l'Exposició Universal de Brussel·les, Joaquim Torras Garcia va tenir ocasió de conèixer i admirar el classicisme monumental de Pierre Novice de Chavannes. A l'any següent, en ocasió de la quarta exposició d'art de Barcelona, la crítica el va definir com un dels representants més significatius del noucentisme. En 1912 li van encarregar els frescos per a la decoració del Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat, que, amb el temps, ja es veuria que generarien tot tipus de comentaris entre la crítica. Partint d'un plantejament artístic més personal, executa quadres que, per la seva composició marcadament geomètrica, anticipen el seu estil constructivista de maduresa. Mentrestant, cada vegada són més nombrosos les exposicions que celebra tant a Espanya com a l'estranger. Torras Garcia va començar a tenir una relació molt estreta amb la ciutat de Terrassa, amb molts amics que vivien en aquesta ciutat, entre altres coses perquè durant molt de temps va formar part de l'equip docent de l'escola de Mont d'Or, que estava instal·lada per Can Bogunyà. Això va provocar que d'alguna manera decidís en un moment donat deixar Barcelona i venir-se a viure a Terrassa. Troba el lloc perfecte molt a prop del que era la masia de Can Bogunyà, justament el que havia estat els antics olivars de Can Colomer, un lloc perfecte, tal com ell va arribar a descriure. Formado por tierras de aluvión de un inmenso delta de la era primitiva, abunda en barrancos de tierra roja, algunos bien impresionantes. Pinos y vides, con su verdor intenso, contrastan sobre aquel rojo subido, y a lo lejos, de un lado, la azulada silueta de Montserrat i de l'altre, un poco más cercana, la de Sant Llorenç. Es tracta de la seva residència familiar, particular, on vindrà amb la seva esposa Manolita Pinya i els seus fills. Per tant, té plena llibertat per dissenyar-la tal com ell vulgui. Ell és responsable dels plànols de l'obra, del disseny, de la decoració, de tot. La casa, que la família batejarà amb el nom de Mont Repòs, és d'estructura molt senzilla. Té una planta gairebé rectangular i un portal en forma de porxo, emmarcat per dues columnes dòriques i rematat per un timpà pintat al fresc amb una escena rural. Al terra del porxo hi ha un mosaic amb la inscripció Salve, que dona entrada a un llarg passadís on s'obren a mà dreta les portes de la cuina, el menjador i una saleta d'estar i a mà esquerra un cosidor i un dormitori. Al fons del passadís, flanquejat per dues columnes també dòriques, s'obre un espai més elevat que el passadís, cobert per una lluerna que permet l'entrada de la llum a través d'unes fileres de 3 finestretes per banda, totes amb vidres de colors.
L'artista prepara tota una sèrie de projectes de decoració tant pel passadís com per la lluerna, però sembla que just quan arriba el moment de fer-ho comença a improvisar i utilitzarà aquells temes clàssics, hel·lenístics, de tema mitologia que més li agradaven. A la sala de la lluerna pintarà 4 murals al fresc, considerats com a màxima expressió del noucentisme català. Aquestes pintures, de 2 metres d'altura per 3 metres de base, estan inspirades en escenes clàssiques hel·lenistes i pintades a l'estil del simbolisme de Pierre Puvis de Chavannes, a qui Torres admirava profundament. Cada una d'aquestes escenes va acompanyada al peu per 4 frases llatines extractes dels clàssics. Els 4 murals, fets al fresc sobre una lletra de calç, el que estan explicant serien les 3 edats de l'home i l'al·lusió a la dona com a responsable de mantenir el que és la llar. Vitam impendere vero. És el mural de llevant, el punt per on surt el sol, i simbolitza la joventut. Aquí podem veure un home jove al costat d'una cistella de taronges, símbol de fertilitat, que conversa amb 2 nimfes que recullen els fruits de l'arbre. Melioribus annis, el mural del sud, que està dedicat a la maduresa. A l'ombra d'una figuera, Apolo, representat com Torres Garcia, conversa amb una nimfa que porta els fruits de la terra en un cistell. A la dreta es veu un jove tocant la flauta. Omnia me comporto és el mural de ponent, que representa el bany de Venus en la figura de Manolita Pinya, l'esposa del pintor, com a símbol de l'amor i la bellesa. Es veu també una olivera, en al·lusió a l'arbre que hi havia just davant de Montrepòs, casa seva. Et modus in rebus. Es tracta del mural del nord i representa la saviesa. Un ancià de cabells blancs i bastó sota un llorer observa les figures de Euterpe i Terpsícore, que són les al·legories de la música i la dansa, que contemplen la representació de la pau i la mesura de l'última etapa de la vida. En un moment donat, sembla que la mala sort persegueix a Joaquim Torres Garcia. No ven quadres, el contracte que tenia per pintar el Saló de Sant Jordi de la Generalitat s'anul·la, tot són crítiques, està ple de deutes i finalment ha de prendre la decisió de vendre-ho tot per poder començar de zero amb la intenció de poder marxar cap a Nova York. En el 1918 surt un article en el diari terrassenc El Dia en el qual Torres Garcia estan anunciant que està a la venda Montrepòs. La seva intenció no és malvendre el que és la casa seva i per això trigarà un any en poder fer aquesta transacció. En aquest cas va ser un comerciant barceloní, Pablo Freixas i Piquerín, qui li va oferir 1.500 pessetes en efectiu a canvi de la casa i ell accedeix. Serà un 15 de maig de 1920. Moment en què ja ha formalitzat la venda, ha pagat tots els seus deutes, ha recollit les seves fotografies, els seus records, s'ha acomiadat de tota la seva família, que agafa un tren amb la seva família cap a París, objectiu arribar cap a Nou York i d'aquesta manera Torres Garcia abandona el que serien les terres catalanes. A la segona meitat del segle XX, la masia Montrepòs ha quedat abandonada i és precisament en aquest moment quan comença tot el que serà el seu deteriorament, la seva decadència. Per sort, en el 1993, tot el que són el conjunt de murals va ser adquirit per Caixa de Terrassa, que precisament ho va fer per poder preservar el que era la seva integritat. Després d'un procés de restauració, els 4 murals i les seves corresponents llegendes llatines van estar exhibides en el MNAC en el 1995. Posteriorment, van estar exhibides en el Centre Cultural de la Caixa de Terrassa fins al 2001, després van estar en el vestíbul de la nova seu de l'entitat Estalvis, també van estar exhibides en el Museu Picasso de Barcelona entre el 2003 i 2004 i ja va ser en el 2015 que van formar part de la decoració que podem veure en el vestíbul de l'actual Centre Cultural de Terrassa. Ara tots i totes tenim la sort que podem anar al Centre Cultural de la Rambla de Gara, entrem, anem cap al vestíbul i el que ens presenten seria la mateixa organització d'aquella estructura original que tenia la masia. I així és com veiem els 4 frescos en el mateix ordre que va fer Joaquim Torres Garcia. Bé, espero que us hagi interessat i us hagi agradat aquest vídeo. Si us agrada, doncs us podeu subscriure al meu canal. I res, quan puguem, tots anem cap al Centre Cultural per poder veure aquestes magnífiques obres de Joaquim Torres Garcia. Això és per tot per ara i si us ha agradat, doncs res, ens veiem a la propera. Adéu!